Bona vesprada, el vent ha sigut el protagonista de les últimes hores, tot i que avui, a poc ha estat encalmant-se, encara hem tingut ratxes, especialment a l'extrem nord de Castelló. Un vent que acompanyava els núvols que s'han vist, especialment a les zones del nord de la comunitat. Aquesta imatge que s'enviava José María Bell, on es comentava que les ratxes de vent havien superat els 95 km per hora. Si es desplacem cap al sud, a les comarques més centrals, a la Ribera, imatges de Real, on s'aprecia a primera hora del matí, és el cel una miqueta rotxenc, amb núvols alts i una miqueta de vent de mestral. La següent imatge es porta al litoral, a Cullera, veig aquesta bonica imatge que s'enviava María García des del litoral de la Ribera, i esta altra, per acabar el nostre recorregut fotogràfic de la Serra Calderona, amb eixos núvols alts, núvols lenticulars, acompanyant el vent de mestral. Un vent de mestral que esta nit encara es deixarà sentir a les zones de més al nord de Castelló, on podria fins i tot caure algun floquet de neu en les zones de muntanya per damunt dels 1.100 metres. A la resta, cel ras, encara amb vents de mestral, i les temperatures que tendiran a baixar lleugerament. Demà comencem el dia amb pocs canvis les temperatures, l'ambient una miqueta més fresquet, però amb vents de ponent, que es deixaran sentir pràcticament des de primera hora del matí. En començar el dia encara tindrem vents de mestral al nord i pinzellades de núvols alts a les comarques de l'interior, fent córrer els núvols ràpidament cap a les zones de litoral. De vesprada, temperatures més altes, vents de ponent i la mar més alterada fora de la protecció de la costa. Les temperatures mínimes poden baixar lleugerament, podem trobar temperatures tocant 0 graus, o fins i tot algun valor negatiu en les zones més interiors de València, en les zones de muntanya de Castelló. I atenció, perquè les màximes amb vents de ponent arribaran als 18, 19, fins i tot podien tocar els 20 graus puntualment en zones de litoral i del prelitoral. Sembla que divendres hem d'anunciar una nova baixada de temperatures, una nova irrupció de vents de mestral que portarà una massa d'aire prou freda. Divendres, fins i tot, podria caure algun floquet de neu també en les zones de muntanya de Castelló. Ara bogues, acompanyant eixe vent de mestral que bufarà amb ratxes de neu superior als 80 km per hora, i per al cap de setmana s'espera que l'oratge es mantinga ben fresquet, temperatures típiques d'hivern a la comunitat valenciana, un fred accentuat pel vent de mestral que bufarà durant tot el cap de setmana. És tot, disfruten del dia i tinguin molt bon oratge.